Hem de parlar de... Ja sabem que hi ha dos jugadors que l'any vinent jugaran a l'Espanyol, que són el Vin i l'Una. En principi, si no passa nada raro. Són els dos primers fitxatges fitxatges de l'Espanyol, però queda clar que l'equip s'ha de reforçar encara més. Pochettino, què creu que necessita l'Espanyol de cara a la temporada vinent? Quines són les posicions que cal reforçar? Sí, tenemos claro cuáles son las necesidades que tiene el equipo. Por supuesto que el área deportiva está trabajando y está trabajando durante todo el año de acuerdo a nuestras posibilidades. Y vuelvo a repetir, más allá de que no voy a hablar más porque esto es algo que ya compete más al área deportiva, al director deportivo que seguramente dará a conocer, soy muy optimista de cara al futuro, muy optimista de cara al futuro. Soy optimista, tengo muchísima ilusión porque comience ya el 4 de julio, volver a trabajar. Más allá de que puede ser que el estrés y todo lo que hemos vivido este año ha sido pesado, pero tengo muchísimas ganas, tengo muchísima fuerza, muchísimas ganas de tomar decisiones junto al área deportiva, junto a la directiva y yo espero y creo que el año que viene va a ser también un buen año y esperemos dar un pasito adelante y mejorar lo que fue esta temporada. Una última pregunta. Vostè ha fet debutar 9 jugadors del planter aquesta temporada. Creu que ha arriscat massa fent pujar jugadors o la necessitat l'ha obligat? Yo soy valiente, yo estoy dentro de un club valiente, con gente valiente y a mí todas estas situaciones, más allá de que para mucha gente puede ser demasiado riesgo, demasiada valentía, yo creo muchísimo en la gente joven, creo que muchas cosas se pueden suplir con toda la ilusión que tienen, con todo ese sentimiento. Vemos chicos que realmente sienten de verdad nuestros colores, nuestro club y que tienen la calidad, solamente falta que tengan continuidad, que se crean ellos y van a aportar muchísimas cosas en el futuro a nuestra identidad. Esperem que alguns d'ells, el fet que aquesta segona volta hagi estat tan dolenta, no els arribi a afectar psicològicament. No le va a afectar. Y después también es nuestra responsabilidad marcarles una línea, y también una línea de conducta y de comportamiento. Que no es creguin a les primeres de canvi que se'ls pugi al cap... ese sentimiento que hoy tienen de agradecimiento hacia una estructura, hacia una gente que lo ha hecho debutar, hacia un área deportiva que ha confiado en ellos, hacia unos dirigentes, hacia un club, hacia una afición, eso lo tienen que mantener hoy, lo tienen que tener mañana y dentro de 10 años. Que el club está por encima de cualquier individualidad. Hoy sean jugadores con 10 partidos en primera división o tengan 500 partidos, pero ese sentimiento nunca se tiene que abandonar. Y eso es lo que tratamos de generar a partir de lo que nosotros marcamos, de nuestra línea, ¿no? Per acabar, hem de recuperar dues fotografies, no sé si les recordaran, quan vam fer el hat-trick número 100 vam convocar un concurs perquè ens enviessin fotografies, ja vam veure que alguns espectadors van gaudir aquella llotja i quedava pendent d'entregar dues samarretes a aquests nens, a la Mireia i al Joan, i també al Marc Huguet, que ens van enviar les seves fotos, aquest és el Marc que es va treballar un escut de l'Espanyol a la sorra de la platja, així que és el moment de dir-los que entrin al plató del hat-trick espanyol i que l'entrenador els hi farà l'entrega de les samarretes. Escolta, que conèixer l'entrenador tots els dies no és possible, no? Uy. Espera, que se te... S'ha enganxat el micròfon. Ahí está. Ja està. ¿Qué tal? I el Marc? Bien. Què? Té? A ver. Vinga. Us quedarà bé. Una és pel Marc, Una samarreta és pel Marc, perdóname. Vosaltres l'haureu de compartir. Marc, estàs content amb la temporada que ha fet l'Espanyol? Bueno, què vols que t'hi digui? La segona temporada... La segunda vuelta xunga, però bueno, no podem fer res. Bueno, felicitats per la samarreta. I vosaltres què? Esteu contents o no? Sí. Sí? Vosaltres aneu a tots els partits, Jo sé que sempre aneu vestits amb la samarreta. Oi que sí, Mireia? Sí? Quasi tots. Quasi tots. Què li diries a l'entrenador? Que el tens aquí ara, per la temporada que ve. Va, aprofita, Joan. Això de la tele impressiona Tu jugues a futbol, no? Sí. Sí, doncs que es fixi en tu quan tinguis uns anyets més, no? Sí? Bueno, gràcies per venir també. Bueno, Mauricio, moltes gràcies per ser avui en el programa. I acomiadarem, seu aquí, Marc, que acomiadarem i veurem tots plegats. Ara un moment... És un moment de preparar els mocadors, perquè... I que també preparin el vídeo o el que tinguin per gravar, perquè això que ve ara és fort. Començàvem amb De la Penya i, evidentment, acabarem amb els millors moments que ens ha deixat el gran geni que ha estat i seguirà sent Ivan De la Penya amb una pilota als peus. Amb una música que ha triat la Raquel Mateos per fer-nos plorar tots. Per tant, si algú plora,
La culpa és seva i també de la Penya per haver fet tot això que ha fet per l'Espanyol. Moltíssimes gràcies per seguir-nos durant tota la temporada. Espero que ens podem retrobar de cara al mes d'agost, al setembre, quan torni a començar La Lliga. la Lliga una altra vegada. Un Que patronat vagi molt bé. fort. Bon estiu. Adéu. Esta nit és tot fosc, va marxar lluny del meu abast i sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no